Moltes gràcies, Richard. Tu sempre tan sincer amb mi. Saps qui és ella? És la Caro. És la càmera que acostuma a acompanyar el Víctor als seus reportatges, però s'ha posat malalt i ell no podrà anar. Així és que tindràs que anar tu amb ella. A on? A Pensacota, un bonic poble de l'interior, on es celebra el Festival de la Marmota. Em nego, no penso sortir de la ciutat. Pues seguir sent la més ben pagada de la tele. I on has dit que cau aquest poble? La Carol ja t'ha preparat la maleta amb l'imprescindible. T'indicarà la resta. Espero un reportatge digne del sou que cobra. Fins dilluns. Estic molt contenta de treballar amb tu, Jessi. Sí, suposo. Anirem amb el meu cotxe. Però condueixes tu, eh? Que jo mai havia tingut xòfer. Crec que trigarem unes 3 hores en arribar. Mira canviar-me a mi. A mi, que has de fer una estrella de la televisió a un poble de mala mort. Però, Jessi, només serà un cap de setmana. Arribem al poble, dormim aquesta nit i pel matí fem la connexió en directe. Tornarem demà mateix, d'acord? He reservat un parell d'habitacions de l'Hostal Harper, amb l'esmorzar inclòs i tot mal econòmic. Espero que tinguis màquina per fer cappuccino. M'agrada prendre un doble expresso amb vapor de llet i cacau per sobre, amb sacarina, esclar. Carretera 13, número 1... Jessi, desperta! Em sembla que ja veig l'hostal. Oh, per fi hem arribat. Tu agafa les maletes, jo t'espero dins, que aquí fa molt fred. Benvingudes a l'Hostal Harper. En què les puc ajudar? Tenim una reserva feta en nom de Murray. Ai, sí, les pel·lícules de la tele. Estic encantada que hagi vingut fins a Pensacota per veure la Fi. Qui és la Fi? La nostra marmota. Es diu Filomena, com la borrasca, però de carinyo li diem Fil. Escolti, senyora, és que estic molt cansada del viatge i m'agradaria anar menjar a dormir. Gràcies. D'acord. Billy? Sí, senyora Harper? Oi que podies acompanyar a la senyoreta a la seva habitació? La instal·larem al costat d'un turista japonès que va arribar ahir. Ara mateix, però deixi'm que ja li porto jo les maletes, sisplau. Ets molt amable. Jo mateixa li ensenyaré la seva cambra, senyora Murray. Segueix, sisplau. Aquí no tenim cafè de xino, només tenim el cafè normal dels de tota la vida. Ara mateix li porto un. Perdona, quin temps és que farà avui? El pronòstic meteorològic per aquest cap de setmana és que s'aproxima una borrasca ocasionada per tota la condensació de la humitat que prové del sud. Ah. Escolti, de veritat vol que parlem del temps o és només per xerrar una mica? Bé, jo... Aquí li porto el seu cafè. Em sembla que no he dit abans, però la senyora Francis és la nostra mestra de violí. Ah.
Que interessant. Jo donava classe als nens del poble, fins fa poc. Però ara ningú vol aprendre a tocar el violí. No m'estranya gens, quin instrument més avorrit. Ara només t'ocupa en Percival. I aquest qui és, el seu marit? No, el meu gat, jo mai m'he casat, però sense el meu Percival no podria viure. Per cert, algú ha vist a la meva jugant? La seva companya s'ha marxat d'endora amb el Billy. La jove ha dit que l'espera a la plaça major del poble. Doncs que s'esperis, jo encara tinc temps. Millor que us doni pressa amb el seu cafè xino o arribarà tard, dona. Tard? Per què? Si no es doni les 9? I el festival no comença fins a les 10? Però què dius, si són gairebé les 10 tocades? Les 10? I com que no m'han avisat abans, si arribo tard serà per culpa seva! Jessie? Jessica Murra? Però si ets tu! Sí. Sóc el Lewis Marty, encara de curt. És que ja no te'n recordes quan estudiàvem plegats a l'Institut Milltown des de l'any 1990 fins al juny del 93? No, i digues, Lionel, què vols? Un autògraf? Et signaria un? Però no cal, dona, no cal. Però quina casualitat haver-te tocat aquí. Fa temps que et veig per la tele, saps? Sempre que et veia li deia a la meva dona, mira, vaig a la Jessie, com s'ha espavilat. I semblava tonta. Perdona? Què vols dir amb això de tonta? No, res, dona, res. Només vull dir que em va semblar una mica tonta quan em va rebutjar aquella tarda a l'institut. Què, te'n recordes? No, i preferiria deixar-ho així. Perdona, Lorenz, però tinc pressa. Ui, tan ràpid? Però si ara t'anava a explicar que em dedico al món de les assegurances. El meu cap de departament m'ha dit que si faig un client més aquesta setmana em farà empleat de l'any. Què et sembla? Apassionant. Ai, la meva dona és que estaria tan contenta amb mi. Seguríssim. Faig tard al Festival de la Marmota. Quina casualitat, jo també hi vaig. Mira, millor t'acompanyo i així pel camí t'explico els avantatges de les nostres polisses. No cal. Què sí, dona? Que no és cap molèstia. Per cert, ja tens contractat el teu entrenament? No. Oh, doncs aquest mes tinc una promoció. Mira, mira. Amb la compra d'un taüt, un altre de regal. Jessie. Però vols deixar de seguir-me, que faig tard a la connexió? Sortirem en directe per la tele. I vostè què vol? Una moneda, si us plau. Deixi'm en pau, no molesti. Encara no veig la que... Merda. Què passa? El que em faltava. He trepitjat una merda. Oh, vaja, doncs això no cobreix cap assegurança. No voldrà que li pagui, no? Tinc por que et perdis. Mare, que ja no sóc cap nena. Quin poble més honorable. Unes fotos plàcides amb sortilant. Però què és tot aquesta gent, tio? Ràpid, aparteu-vos, deixeu-me passar. On es pensa que va? Deixi'm passar, t'anota. T'anota jo, ara t'ensenyaré. Caram, ja sóc aquí. Però on t'havies ficat? Tot està a punt de començar. Fes el minut. T'he preparat un caputxino doble expresso amb vapor de llet. Li he posat pols de cacau per sobre, com a tu t'agrada. Portes a Carina? No. Carolina, que no es torni a repetir. El que tu manis, tu ets l'estrella. I tant. Preparada? Entrem en 5, 4, 3... Estimats espectadors del canal Gevedra, ens trobem a la remota localitat de Pensacota, on sembla que cada any consulten una marmota a la durada de l'hivern. I ara donarem pas a l'excel·lentíssim alcalde d'aquest petit... i congelat, poble. El senyor George Hamilton i a la seva primera dama, la Rose, màximes autoritats a la matèria. Benvolguts ciutadans i ciutadanes del poble de Pensacota. Un any més ens trobem tots aquí reunits per fer-li una pregunta a la nostra estimada marmota fill. Aquesta tradició es remunta dels primers vells exploradors que van venir des del vell món buscant noves terres per establir-se. Però quan van arribar van veure que no. Que no eren bones terres, feia massa fred. És que fot un fred que pela. Aleshores van decidir continuar una mica més cap al sud, però llavors una terrible tempesta va aparèixer, que va durar dies i dies. I mesos i mesos. No van tenir més remei que quedar-se a viure aquí, i així és com es va fundar el nostre estimat i preciós poble. Un dia, un jove, anomenat Phil Pensacota, va sortir a casa, i de sobte va veure el rastre d'una marmota, i la va seguir fins al seu cap. Va esperar que sortís, però aquesta trigava massa, i el pobre Phil es va congelar.
Quan el pobre Phil estava a punt de morir congelat, aleshores la marmota va sortir del seu cau i van sortir els primers rajos de sol primaverals. En Phil va pensar que era un bon auguri i va decidir anar a visitar a la seva nova amiga per preguntar-li cada any quan s'acabaria l'hivern. Així que sense més preàmbuls, anem a veure què ens ha de dir la nostra estimada marmota Phil, anomenada així en gran honor d'aquell jove tan intel·ligent. Oh! Estimada Phil, t'acaba la llar d'aquest any d'hivern? Estàs segura, Phil? Ho sentim molt, però la nostra Phil ha dit que no. Ho sentim molt, però l'hivern encara durarà 6 setmanes més. La Phil diu que també li sap molt de greu, però què és el que hi ha? I ara tornem a la nostra estimada Phil en el seu cau. I moltes gràcies a tots, fins l'any que ve! Bé, ja ho han sentit, estimats espectadors. La marmota ha dit que no. I això vol dir que l'hivern s'allargarà 6 setmanes més. I això és tot. Aquí, Jessica Murray, des de Pensacola, Massachusetts. I fora! Has estat perfecte, Jessica. Has sigut molt professional. Quines ganes tinc d'acabar aquest reportatge i de tornar a la ciutat. A mi m'agrada molt aquest poble. I ara, per combatre aquest fred, res millor que una sopa ben calenta a l'hostal de la senyora Harper, on servirem gratuïtament la nostra excel·lent sopa tomàquet com fem cada any. El fi de festa amb un magnífic ball amenitzat pel violí de la senyoreta Francis. Increïble, quin planàs! Ai, que sí, sona fantàstic! Estàs de conya, oi? Collons, quin fred! Vinga, va, per què no tornem a l'hostal? Segur que el Billy ens dona sopa calenta. Però vens o no? Si no hi ha cap altre remei. Anem ràpid, sisplau. Gili, per on va? Si és la Tanoca del festival. Tu, una altra vegada? Mira, serà millor que em deixis en pau, no vull pagar amb tu el resultat del partit. Quin partit? Avui era la final del campionat dels Mármots de Pensacola. I hem perdut al darrer moment. Els Mármots? Doncs sí. I deixa que endevini què tenen de mascota. Una marmota? Mira, fins i tot tinc un tatuatge. L'equip de Pensacola té una mascota que és una marmota. Té gràcia si ho dius ràpid. Mira, ara te l'ensenyaré més ben de prou. M'acabes de posar una mala llet, que et penso fotre una pallissa ara mateix. Prepara't! Ai, hi ha una taula, Carol. Covard! Ja saben el que volen prendre? A mi m'agradaria molt tastar la sopa de tomàquet, Billy. Perfecte! Segur que t'agrada moltíssim. Ja ho crec. I jo què? Ah, sí, senyora Murray, què vol que li posi? Sopa. De seguida ho porto tot. Perdó. Es veu que aquest cambrer només té ulls per tu, Carol. Ves en compte. Aquests nois de poble l'únic que busquen és aprofitar-se de les noies ximpletes de ciutat, així com tu, per fugir d'aquí. Però què dius? El Billy no és així. Ell és diferent. Veus? Ja t'he enredat. Ves en compte, no me'n refio pas. Aquí tens la millor sopa de tot l'estat. Fantàstic. I digues, Billy, ja que hi ets aquí. Sí. Suposo que portes molts anys treballant a aquest hostal, oi? Doncs sí, vaig començar de jovenet i fins avui en dia. I per casualitat no t'agradaria casar-te amb una noia, així maca, de ciutat, per fugir d'aquí, avorrit de treballar en aquest poble, oi? Home, vist així, és clar que m'agradaria casar-me amb una bona dona. Ho veus? Però la veritat és que estic molt a gust aquí. Preferiria tenir la meva pròpia família al poble. La vida a ciutat no m'agrada. Ho veus? Però per què m'ho pregunta? Senyoreta Murray, però si està aquí. El senyor Hamilton em pregunta per vostè. Es diu que els agrada molt la seva crònica sobre la nostra fill. Vine que li presentaré. Ara no, dona, anava a sopar. Insisteixo. Està bé. Senyoreta Murray, deixa'm que li presenti el senyor George i la Rose Hamilton. Tant de gust. Gràcies per haver visitat el nostre poble. Mai havíem tingut una celebritat com vostè. Pensacola mai havia sortit per televisió. La Phil estava molt nerviosa, deia que sentia com una debutant. És broma, no?
Però suposo que la cadena pròpia local doncs, deu oferir les notícies més destacades del poble, no? Cadena pròpia de televisió, diu. Aquí no en tenim pas, d'això. Doncs ara perquè aquí no passa res mai interessant. I digui, senyoreta Murray, ja que ha vingut fins aquí... Ens podria predir la primavera següent? Pronostico que la pròxima primavera començarà el 21 de març. I ara marxo, vale? Que el sopar m'espera. Una darrera pregunta, senyora Jessica. Saps si marxarà avui o demà? El pronòstic de marxar-me ara mateix és del 100%. Que estranya aquesta dona. Semblava més simpàtica a la tele. No li facis cas, no veus que és de ciutat. Curiosa costum occidental aquesta, no troba? Perdona. Al nostre país mai li demanaria mona amb el mot a la predicció del temps. Sí, sí, ara que ho dius sí que és una mica absurd. I tant, al nostre país ens desmengem. Vol més pastís de carn? No és necessari, merci. És horrible! Però què ha passat? No pot ser! En Percival he tornat a l'habitació després del festival i ja no hi és! Pobreta! Ho sento moltíssim, però així no podré actuar. Lamento comunicar que la festa s'ha cancel·lat. La senyora Francis ha perdut el seu gat i la pobra està molt trista com per tocar el violí. Sí, que bé, està en una tal vall, mare. Podem tornar ja a l'habitació, estic farta d'estar aquí. Tens raó, noia, ja som dues. Perdoni, però vostè qui és? Però mare, com pot ser que no la reconeguis? És la Jessica Murray, la millor dona del temps de la tele. Dona, la millor. Doncs sí, sóc jo. Doncs jo sóc la doctora Mary Thompson. I per molt periodista que sigui vostè, no té cap dret a ficar-se en una conversa privada. Passa d'ella, és una blasta. Ens fem un selfie? I tant. Vinga, Carol, espavila, me'n vaig a la meva habitació. Però si encara no t'has pres la sopa. És igual, jo l'únic que vull és marxar d'aquí. Doncs ho sento, però no podem. És que no te'n recordes de la tempesta de neu que vas predir? Seria molt perillós agafar el cotxe ara. Tempesta? Quina tempesta? Si jo no vaig predir cap tempesta. És molt millor, passa aquí una altra nit i ja veurem demà. Està bé, tu guanyes. Doncs millor que me'n vagi a dormir ja. Bona nit, Jessi. Demà serà un altre dia. Això espero. Encara estic somiant. Aniràs? Fes el festival de la marmota? I per què hauria de tornar? Què vol per esmorzar, senyora Jessica? El mateix que ahir. Encara no tenen cappuccino? Ho sento, aquí no tenim cafè de xino. Només tenim el cafè normal de tota la vida. Ara mateix li porto un. No m'anirà a preguntar pel temps, no? Doncs sí. Nevarà, li juro. Aquí li porto el seu cafè. Em sembla que no l'he dit abans, però la senyora Francis és la nostra mestra de violí. Perdoni, però aquesta conversa no l'hem tingut abans. Ho dic perquè no m'interessa ni el seu violí ni el seu gat. Per cert, algú ha vist a la meva ajudant? La jove ha dit que l'espera a la plaça major al poble. Com que m'espera? Sí, millor que es doni pressa amb el seu cafè, si no ho arribarà tard, dona. Tard? Però si el festival va ser ahir. Però què dius, si són gairebé les 10 tocades? Les 10? Però és impossible. Potser és que encara estic somiant. Sí, això mateix. Això només és un terrible mal son. Jessi? Jessica Murray? Ah, però si ets tu! Lewis? Sí! Sóc jo, el Lewis Martin, encara de cul! Veig que te'n recordes de quan estudiava plegats a l'Institut Milton. Des de l'any 1990 fins al juny del 93. Estic al·lucinant. I jo, dona, però quina casualitat! Ai... Saps què? T'he vist moltes vegades per la tele, saps? Sempre li deia a la meva dona, mira, guaita la Jessi, com s'ha espavilat. I semblava tonta. I tu tenies cara de cul. Dona, no t'enfadis. Només vull dir que em va semblar una mica tonta quan em va rebutjar aquella tarda a l'institut. Què te'n recordes? Doncs sí,
Et vas rebutjar perquè et cantava l'Ale a Petacul i ara he de marxar. Tant d'hora? Però si ara te no m'explicava que em dedico al món de les assegurances. El meu cap de departament m'ha dit que si faig un client més aquesta setmana em farà empleat de l'any. Què et sembla? Em sembla una merda. Ai, doncs la meva dona estaria tan contenta. Pobra dona. Perdona, però faig estar al fotut festival. Quina casualitat. Jo també hi vaig. Mira, millor t'acompanyo i així pel camí t'explico les avantatges de les nostres polisses. Que no cal, collons! Que sí, dona, que no és cap molèstia. Per cert, ja tens contractat el teu enterrament? Però Jessi, tinc una oferta boníssima! Però vols deixar de seguir-me que faig d'ara al festival? Sortirem en directe per la tele? Ah, sí, ja me'n recordo. Lewis, t'agradaria sortir en directe a la tele amb mi? Jo? Seria un honor. Doncs passa tu primer, que la Glòria t'espera. Caram, Jessi, jo, en Lewis Martin, sortim per la tele. Si la meva dona em veiés. Oh, merda! Ai, doncs així no pots sortir en directe per captar la visió. I vostè què vol? Una moneda, si us plau. Deixi'm en pau, no molesti. M'ha vist tan fort del braç. Té raó, senyora, que ja no és cap nena. Perdoni, com s'atreveix? Quin poble més honorable. Unes fotos plàcides em sortiran. Però tota aquesta gent una altra vegada? Ràpid, aparteu-vos! On es pensa que va? No, la Tanoca. Tanoca jo, ara t'ensenyaré. Carol! Ja sóc aquí. Però on t'havies ficat? Tot està a punt de començar? Tens a mi? Una altra vegada? T'he preparat un caputxino de blancs. Porta-se, Carina. No. Carolina, que no es torni a repetir! Mai més. El que tu manis, tu ets l'estrella. Això penso. Preparada? Entrem en 5, 4, 2... Estimats espectadors del canal TVR, ens trobem una altra vegada a la remota localitat de Pensacota, a l'estat de Massachusetts, on sembla que cada dia... On sembla que cada any consulten a una marmota a la durada de l'hivern. Que dic jo, que si miressin les notícies, doncs estalviarien tot aquest merder. Però bé, ara donarem pas a la... Vull dir, al matrimoni ranci aquest. A les màximes autoritats d'aquest petit i estrany poble. Benvolguts i terrenys i ciutadanes del poble de Pensacota. Un any més ens trobem tots aquí reunits per fer-li una pregunta a la nostra estimada marmota Phil. Aquesta tradició es remunta dels primers exploradors que van venir des del vell món buscant... Senyors espectadors, els d'estalviaré el rotllo. Resulta que els colons de Rosalida es van adonar que aquí fot un fred que picaves i van voler fugir d'aquí, com jo. Què passa que de sobte va venir una tempesta de neu i es van quedar atrapats aquí, exactament com jo. T'ho deixa fer, que m'estic desfogant. Un dia, un jove, amb un equip, ens ha portat... Ui, sí, el protagonista de la història. Un paio que va ser tan llest com esperar tot l'hivern a que una marmota sortís del sucau. Serà gilipolles. Així que ara anem a veure què ens ha dit la nostra estimada marmota Phil, anomenada així en gran honor d'aquell jove tan intel·ligent. Estimada Phil, s'acabarà aviat aquest any d'hivern? Estàs segura, Phil? Sento fer espòilers, però la marmota dirà que no. Ho sentim molt, però la nostra Phil ha dit que no. Ho sentim molt, però l'hivern encara durarà 6 setmanes més. Ja us ho vaig dir. La Phil diu que també li sap molt de greu, però què és aquella? I ara tornem a la nostra estimada final del seu cau. I moltes gràcies a tots, fins l'any que ve! Bé, ja ho han sentit, estimats espectadors. La marmota... la marmota... la rata gegant! La puta rata gegant, que segur que és la culpable de que jo continuï aquí! I això és tot, estimats espectadors. Soc la Jessica Murray, des de Pensacota, Massachusetts. I fora! Has estat molt distreta, Jessi. Has sigut molt desconcertant. Quines ganes tinc d'acabar aquest reportatge. D'una vegada i tornar a la ciutat. Que sí, que ja ho sé, que a tu t'agrada molt aquest poble. I no es perdin el fi de festa amb un magnífic ball amenitzat pel violí de la senyoreta Francis. Increïble! Quin planàs!
Que sí, que ja ho sé, que a tu et sembla fantàstic. Però Jessie, què et passa avui? Et trobo molt nerviosa. És que em sento com atrapada en aquest poble. Vinga, va, per què no tornem a l'hostal? Segur que el Billy ens dona sopa calenta. Però vens o no? Si no hi ha cap altre remei. Per fi arribes. Carol, t'he d'explicar una cosa. Ei! Anem cap a la barra, algú et saluda. Anem, ràpid. Jessie? Jessie, per on va? Una altra vegada, tio. Mira, ho sento, però no tinc temps ni per tu ni pel teu estúpid tatuatge, sí? Mira, m'acabes de donar mala llet, que et penso fotre una pallissa ara mateix. Prepara't! Allà hi ha una taula, Carol. Covard! Ja saben què volen prendre. Res! No volem prendre res! I ara no ens molestis amb els teus estúpids somnis de fugir d'aquí. Per mi, només és un cambrer que es vol aprofitar de la meva amiga per aprofitar-se'n d'ella i viure a costa seva. A mi no m'enganyes. Però, per què em diu tot això? Senyoreta Murray, però si està aquí. El senyor Hamilton em pregunta per vostè. Es veu que no han entès molt bé la seva crònica sobre la nostra fil. Vinc i li presentaré. No, no, he de parlar amb la Carol urgentment. Insisteixo. Tot? Senyora Murray, deixin que li presenti el senyor George i la Rose Hamilton. Així que estan encantats que una celebritat com jo hagi vingut fins aquí per fer el festival, el reportatge aquest. Llàstima que no tinguin cadena pròpia de televisió. Podrien emetre cada dia el festival de la marmota. Cadena pròpia de televisió, diu? Aquí no en tenim pas, això. Una darrera pregunta, senyora Jessica. Saps si marxarà avui o demà? Això m'agradaria a mi saber. Ja estranya aquesta dona. Semblava molt més simpàtica a la tele. No li facis cas. No veus que és de ciutat? Curiosa costum occidental aquesta, no troba? Sí, absurda, sens dubte. Al nostre país mai li demanaria bona malmota la predicció del temps. Sí, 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 potser al seu país li demanen la predicció un drac màgic i després se'l mengen també. És horrible! Però què ha passat? No pot ser, en Percival he arribat a l'habitació després del festival i ja no hi és. Pobreta! Ho sento moltíssim, però així jo no podré actuar. Lamento comunicar que la festa s'ha cancel·lat. La senyora Francis ha perdut el seu gat i la pobra està molt trista com per tocar el violí. Sí, que bé, s'ha anat el veí, mare. Podem tornar ja a l'habitació, estic farta d'estar aquí. Quina poca consideració, noia. No veus lo trista que està la dona? Què farà ara sense el seu gat? Això mateix penso jo. Perdoni, però qui és vostè? Però filla, com pot ser que no la reconeguis? Si és la Jessica Murray, la millor dona del temps de la tele. Dona, la millor... Desperta. Doncs jo sóc la doctora May Thompson. I estic encantada que una periodista que surt a la tele com vostè li doni una mica d'exemple a la joventut sobre modestia i empatia. Sí, sí, faig el que puc. Mereix una plasta. No li fas cas. Ens fem un selfie? I tant. Vinga, Carol, espavila, que t'he d'explicar una cosa, sisplau. Però si encara no t'has pres la sopa. Que se me'n fot la sopa, que hem de sortir d'aquí ara mateix. Doncs ho sento, però no podem. És que no te'n recordes de la tempesta de neu que va... Tempesta, que m'és igual la tempesta, que quan abans marxem d'aquí millor, que no ho entenc. És millor passar aquí una altra nit i ja veurem demà. Demà? Demà? Està bé, doncs millor que me'n vagi a dormir ja. Si no em tornaré boja. Bona nit, Jessie. Demà serà un altre dia. Això espero. Martin. No, fora. Però què passa? És que ja no te'n recordes de mi.
està? No sé, potser li feia falta un cafè des de tota la vida. Una dotzena de vegades i la mascota aquesta sempre diu que no. Avui penso fer quelcom completament diferent, sí senyor. Com ara què? Doncs no ho sé. Vostè m'ha dit moltes vegades que vol tornar a fer classes de violí als nens, no?, del poble. I quan li he dit jo això? És igual, deixa-ho córrer. Em vol o no, em podria ensenyar a mi. De veritat? Per on comencem? Maleït que hi ha de cantar cada matí. Bon dia, senyora Morrell. Què tal ha dormit aquesta nit? Força bé, sí, la veritat. Ja sento el matalàs com part del meu propi cos. Li presento la senyora Francesca Francis. Ho sento, però avui no podria esmorzar amb vostè. Avui no prendré cafè xino. Com vulgui, aniràs al Festival de la Marmota? No, no tinc temps. He d'estar al banc a 9:45. Què ha de fer, una transparència? No, un atracament. Avui tinc pensat divertir-me una mica. Però senyora Morrell, que s'ha tornat boja. Si l'agafa la policia, podria anar a presó. No pateixi, dona. Passi el que passi, estic segura de que demà seré aquí, esmorzant amb vostès. Però si la jove ha dit que l'espera a la plaça major del poble. La Carol estarà amb el Billy, que s'espavilin ells amb la marmota. Però jo passo. Però que s'ha begut l'enteniment. Penso aprofitar tot el temps que tinc per fer tot allò que sempre havia volgut i no havia trobat el moment. Desitgin sort. A reveure. No, no esperin el gall, ha passat a millor vida. Bon dia, senyora Morrell. Què te l'ha dormit aquesta nit? Avui no he dormit gaire. He passat tota la nit mirant les agulles del rellotge a veure què passava. I què ha passat? Que m'he adormit. I l'ampolla? M'ha fet companyia. Li presento la senyoreta Francesca Francis. Si vol, pot seure a esmorzar. Ah, no, que això ho havia de dir vostè. Anirà després del Festival de la Marmota? Sí, potser. Vaig i segrestaré aquell bitxo fastigós. Li trauré els ulls i la torturaré fins que la punyetera mascota em digui com sortir d'aquí. Percival, carinyo meu, vine cap aquí. Què vol per esmorzar, senyoreta Jessica? Més glaçons pel meu whisky. Millor que es doni pressa amb el seu whisky o arribarà tard. Tard? Vostè no ho entén, però tinc tot el temps del món. Però què dius si són gairebé les 10 tocades? Les 10? I què? La vida ha perdut tot el sentit per mi. Jessi? Jessica Morrell? Però si ets tu! Cara de cul! Només em faltaves tu, tio! Sí, sóc jo, el Lewis Martin. Veig que te'n recordes de quan estudiàvem plegats a l'Institut Milton, des de l'any 1990 fins al juny del 93? Com oblidar-ho? No, impossible! Però quina casualitat haver-te trobat aquí! Ai, fa temps que et veig per la tele, saps? Sempre que et veia li deia a la meva dona, mira, guaita la Jessi, com s'ha espavilat. I semblava tonta. Mira, saps què? Estic fins als collons d'aquesta conversa. Se me'n fot l'institut, se me'n foten les teves assegurances i se me'n fot la teva dona! Caram, d'acord, Jessi, ho sento.
No volia fer-te enfadar. Només volia parlar amb tu i veure què tal estaves. Em sentia molt orgullós de qui ets i com has arribat a ser. Això sempre li deia a la meva dona. A ella també li agradaves molt. És que ja no li agrado. La meva dona va morir de càncer fa 3 anys. Des de llavors cuido de les meves 3 filles que han perdut a sa mare. Pensar la meva Lucy és l'únic que em fa tirar endavant la feina. Treballo moltes hores intentant vendre unes estúpides assegurances a uns desconeguts. I és justament el que acabo d'intentar fer amb tu. Perdona, però he de marxar. Però Lewis, no marxis, espera! Vols deixar de seguir-me? Vés-te'n a fer la teva connexió. Merda! Merda, merda, merda! I tu què mires? És la meva merda, ho entens? Podeu començar sense mi, no penso anar més. Odio aquest poble, odio la marmota, però sobretot m'odio a mi mateixa per no saber com sortir d'aquest maleït bucle. Avui provaré a suïcidar-me, això no ho he intentat mai. Déu meu, però què és això? Ai, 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 no, no, no. Ai, no, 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 està mort. Ai, i jo aquí queixant-me dels meus problemes. Aquest home ha mort davant de mi i no he fet res per evitar-ho. Però no et preocupis, amic meu. Demà et salvaré la vida, t'ho prometo. Després t'ho explico. Primer, deixa'm saludar algú. Eo, Lewis. Però què fas? Em sembla que no t'ha vist. Ja. Vigili per on va. Perdoni, ha estat sense voler. No passa res, dona. No vull pagar amb tu el resultat del partit. Quin partit? Els marmos de Pensacota avui tenien la final de la Champions i han perdut a l'últim moment. Doncs sí. Crec que fins ara no ens havien presentat. Jessica Murray, la periodista. Bàrbara, camionera. Sí que estàs forta, sí. Ja veig que ets una gran seguidora dels mármots, eh? Són la fanàtica número 1. Sí, segur que fins i tot tens un tatuatge amb la cara del fill. Com ho saps, eh? Només els fanàtics més autèntics en portarien un. Mira, m'acabes de posar tan contenta que et penso convidar una birra ara mateix. Preparat! No, no, sí, si la pallessa me l'hem portat igual. Mira, Jessica, pilleu la taula buida. Que vagi bé. Ja saben què volen prendre. A mi m'agradaria molt tastar la sopa tomàquet vi. Perfecte, segur que t'agrada moltíssim. Ja ho crec. A mi em poses una mica de tot. Tens donuts? Doncs em portes 10. I unes torrades amb molta mantega. Ah, i unes maduixes amb nata per les postres. Veig que no tens por del colesterol. Ni del colesterol, ni de la diabetis, ni de res. Ni tan sols de la mort. Demà mateix penso salvar un pobre home indefens de les seves garres. Encara no sé com, però ho faré. Sí que estàs dramàtica aquest vespre. De seguida ho porto tot. Ui, perdó. Es veu que aquest cambrer només té ulls per tu, Carol. Qui sap, potser és el noi dels teus somnis. Dels meus somnis? Què va, jo no penso en matrimoni. Bé, a vegades hi penso, però en aquesta feina on viatgem constantment és molt difícil mantenir una relació formal. Sí, a mi em va passar el mateix. Mai no tenia temps per pensar en ningú. Jo no vull ser sempre càmera de televisió. M'encantaria ser reportera, com tu, o una gran editora d'un telenotícies. No ho sé. Malauradament, les dones moltes vegades ens veiem obligades a escollir entre una feina liberal o una família tradicional. A mi m'agradaria molt tenir fills. Veure'ls que deixar en aquest poble deu ser una meravella. T'agradaria viure aquí? Per què m'ho preguntes? Aquí tens la millor sopa a tot l'estat. Fantàstic! Ei, jo què? Senyoreta Murray, però si està aquí. El senyor Hamilton han preguntat per vostè. Es veu que els he sorprès molt que avui no hagi fet la seva crònica sobre el nostre fill. Vi que li presentaré. Ara no, dona, que havia demanat donos. Insisteixo. Està bé. Senyoreta Murray, deixi'm que li presenti el senyor George i la Rose Hamilton. Tant de gust. Lamento moltíssim no haver pogut anar aquest matí a la connexió. Mai heu pensat que si tinguéssiu cadena pròpia de televisió no haurien de venir reporters de la ciutat?
a quedar-se atrapats aquí. Que tenen per la televisió, diu. Aquí no en tenim pas, d'això. I què? I què ha predit la marmota aquest matí? No haurà dit que sí. Ho sentim molt, però la nostra fill ha dit que no. Ho sabia. Estic atrapada en el temps, condemnada a patir el mateix sofriment cada dia. A l'hivern durarà encara 6 setmanes més. Està bé, faci el que faci, estic atrapada aquí per sempre més. I això és tot. La fill diu que també li sap molt de greu, però què és el que hi ha? Una darrera pregunta, senyora Jessica. Saps si marxarà avui o demà? Per què no li pregunta la marmota? Ja estranya aquesta dona. Semblava molt més simpàtica a la tele. No li faig cas, no veus que és de ciutat. Curiosa costum occidental aquesta, no troba? Curiosa i repetitiva, sí. Al nostre país mai li demanaríem a una marmota la predicció del temps. Sí, doncs per mi com si se la menja, em faria un gran favor. És horrible! Però què ha passat? No pot ser! En Percival he arribat a l'habitació després del festival i ja no hi és! Pobreta! Ho sento moltíssim, però així no podré actuar. Lamento comunicar que la festa està cancel·lat. La senyora Francis ha perdut el seu gat i la pobra està molt trista com per tocar el violí. Sí, que bé, s'ha anul·lat el ball, mare. Podem tornar ja a l'habitació, estic farta d'estar aquí. A veure, es pot saber per què us esteu barallant sempre, vosaltres dues? Perquè ma mare és una plasta. Perdoni, però vostè qui és? Jessica Murray, la dona del temps a la tele. Doncs jo sóc la doctora Mary Thompson. I per molt periodista que sigui vostè, no té cap dret a ficar-se en una conversa privada. Sí, té raó, ho sento. Així que vostè és doctora? Efectivament. Soc la cap de cardiologia de l'Hospital General de Massachusetts. Aquest és el problema. Prefereix passar tot el temps a la feina abans que amb la seva filla. Per això et vas proposar de passar el cap de setmana plegades. On eres petita sempre et portava a veure la filla i gaudies molt. Doncs això, mare, que no ho entens, que ja no sóc cap nena, passo de la marmota. Mira, Sofi, no saps de favors que he hagut de demanar a l'hospital per tenir 2 dies seguits de festa. Ets una desagraïda. Amargada. Bé, d'això, ens fem un selfie? Ja, potser en un altre moment. O un altre dia. Vinga, Carol, espavila, me'n vaig a la meva habitació. Però si encara no has menjat res. És igual, si mai ho aconsegueixo. Doncs ho sento, però no pots. No, fins que no m'expliquis per què no has vingut avui a fer la connexió. No puc. Qui no pots? Escolta'm bé, Jessi, tu saps quins nervis he passat al veure que no arribaves? He pensat, tranquil·la, Carol, arribarà tard, però arribarà. I no, no has vingut. Per què? És que em sap greu, però és que no t'ho puc explicar, Carol. I això és tot? M'has deixat tirada al mig de la plaça del poble. No passaven ni 5 minuts de l'hora i els senyors Hamilton ja em miraven malament. És que no em mereixo cap mena d'explicació. Creuràs que estic boja. Prova. Resulta que estic revivint el dia de la marmota contínuament. El mateix punyeter dia, una vegada rere l'altra. T'imagines? Avui no he anat a treballar perquè ja estava farta d'anar-hi. A més, sabia que tu soleta faries bé la feina. De veritat que m'entens? Sí, sí. Entenc perfectament que com que ets una superestrella de la tele, estàs farta de treballar i prefereixes que la teva companya s'espavili soleta. No volia dir això, Carol. De veritat, Jessi, crec que mereixo una mica més de respecte. No feia falta que t'inventessis excuses tan absurdes. No cal que pugis a la teva habitació. Ens anem ara mateix. Però, Carol, no te'n recordes de la tempesta que vaig predir? Seria molt perillós marxar ara mateix. És veritat, tens raó. Passarem aquí una altra nit i ja veurem demà. Perfecte, doncs així millor que me'n vagi a dormir ja. Bona nit, Jessi. Demà serà un altre dia. Això espero. Demà he d'arreglar moltes coses. Encantada de conèixer-la. Si vols, pot ser un esmorzar amb mi. És vostè molt amable, senyoreta. Aniràs fes al festival de la marmota? Això mateix, però primer un bon cafè, que si no sóc una bona persona. Què vol per esmorzar, senyoreta Jessica? Seria possible un cafè normal, dels de tota la vida? Ara mateix li porto un. I ara em pot fer totes les preguntes que vostè vulgui. Quin temps és que farà avui?
Avui segur que fa un dia esplèndid. Fantàstic. Aquí li porto el seu cafè. Em sembla que no l'he dit abans, però la senyoreta Francis és la nostra mestra de violí. Que interessant. Jo donava classes als nens del poble, fins fa poc, però ara ningú vol aprendre a tocar el violí. Mai he entès com la gent pot valorar tan poc un instrument tan delicat com és el violí. Que vostè el toca? Bé, només una mica. Vaig tenir una bona mestra. Jo ara només t'ocupo en Percival. Quin gat més bonic que té, però sembla una mica trapella. Jo de vostè el tindria ben vigilat. Tanqui bé la porta abans d'anar al festival. Oh, és vostè molt amable, tindrà en compte, moltes gràcies. Per cert, algú ha vist a la meva amiga? La seva companya s'ha marxat ben d'hora amb el Billy. La jove ha dit que l'espera a la plaça major del poble. Bé, doncs, sempre he dit que el Billy m'agrada molt. Millor que es doni pressa amb el seu cafè o arribarà tard. Tard? Si tinc tot el temps del món. Però què diu, si són gairebé les 10 tocades? Miri, des que sóc aquí, he après que les preses mai porten enlloc. Que passin un bon dia, moltes gràcies per tot. I vigili amb el gat. Jessica Murray? Però si ets tu! Però si és el Lewis Martin! Però si tu sempre em deies que va de cul. Ja, ho sento. No me'n recordo per què ho feia, però ho sento molt. Res, dona, no passa res. Però quina casualitat haver-te trobat aquí. Faig tard al Festival de la Marmota, m'acompanyes? Sí. Mira, saps què passa? Em dedico al món de les assegurances. T'acompanyo i t'explico les meves ofertes. Bé, a més estaria encantada de que em fessis un fons de jubilació, una assegurança de la llar i una altra de vida, sisplau. Vols fer el favor de seguir-me? Que fem tard a la connexió. Sortirem en directe per la tele? Sí, i tu sortiràs ben guapo. Allà hi ha una merda. Gràcies. I vostè què vol? Una moneda, sisplau. Una moneda? Míriam, això no té per res. Aquí té tots els calés que porto a sobre. Vol també el meu anell? No, no cal, només una moneda. És igual, millor encara, mire. Aquí té les claus del meu cotxe. Tot seu. Però jo... Vingui, home, que no passa res. Moltíssimes gràcies. Mai ningú s'havia preocupat tant per mi. No et preocupis. Saps una cosa, Jessi? Aquest és el gest més generós que he vist en ma vida. No és tonta com jo pensava. Bé, i tu tampoc tens cara de cul. Ai, mama, no cal que m'hafis tan fort del braç. És que tinc por que et perdis. Té raó, noia. Ella és la teva mare i té tot el dret del món a preocupar-se per tu. En quant a vostè, ja sé que és doctora i que passa molt temps a l'hospital salvant vides, però la Sophie és la seva filla i només vol que passi una mica més de temps amb ella. Perdoni, però com sap tot això? Quin poble més honorable. Unes fotos plecioses em sortiran. I per què en comptes de fer fotos no millor guardar la càmera i gaudeix del moment? Xxxt! Silenci, que està a punt de començar. Seríeu tan amables de deixar-me passar, sisplau. On es pensa que va? Però si és Bàrbara la camionera. Com ho saps? T'ho explico després a l'hostal mentre fem unes birres de salut dels mármons. Fet, avui tenim partit. Sí, la final de la Champions, ho sé. Ei, Jessi, aquí. Però on t'havies ficat? Tot està a punt de començar. Sense mi? No aquesta vegada. T'he preparat un caputxino de l'exposició. Em vols de caca per sobre. Ets un amor, Carol, i mai t'ho havia dit. Després de l'hostal et convido al cafetó, sí? El que tu manis, tu ets l'estrella. Això ja m'importa, tu i jo fem un meu bon equip. Preparada? Entrem en 5, 4, 3... Estimats espectadors del canal CBR, ens trobem a la meravellosa localitat de Pensacota, Massachusetts, on cada any consulten a una marmota la durada de l'hivern, a l'espectacular Festival de la Marmota. I ara donarem pas a l'entranyable alcalde d'aquest petit i meravellós poble, el senyor George Hamilton, i a la seva primera dama, la Rose, màximes autoritats de la matèria. Benvolgut, ciutadà.
oi? Tot allò del jove fill és molt maco, però avui fot un fred de cas i la gent el que vol saber és si li vas acabar d'allà d'una punyat. Vull dir, d'una tanta vegada. I què vol dir fer? Podríem anar a gràcia, sisplau, així sense més preàmbuls. Doncs ara passem a veure què ens ha de dir la nostra estimada marmota fill. Oh! Estimada fill, s'acaba la diada que està en l'hivern? Estàs segura, fill? La fill ha dit que sí! Com si estimés a la gent d'aquest poble. Vinga, va, per què no tornem a l'hostal? Segur que el Billy ens dona sopa calenta. El Billy, eh? Crec que comença a sospitar per què t'agrada tant aquest poble. Però vens o no? Si no, hi ha cap remei. Senyor, vol venir amb nosaltres, sisplau? Si es queda aquí, morirà congelat, cregui-m'ho sé. No, que no et pots morir, m'escoltes, que t'ho prohibeixo! Però Jessi, què fas? Que Carol, que no ho entens, que l'he vist morir moltes vegades. Avui havia de ser tot diferent. Mary, doctora Thompson, ajuda, sisplau! Què passa? Què aquí, aquí, doctora, sisplau. Es troba bé? Gràcies. He sentit fred i he notat que em fallava el cor. Mare, l'ha salvat la vida. Mai t'havia vist treballar. Ets la meva heroïna. Només ha sigut un ensurt. Ha tingut molta sort. Crec que una sopa de tomàquet ben calenta li aniria de meravella. Moltíssimes gràcies. M'acaba de salvar la vida. Ets un àngel caigut del cel. Jessi, de veritat que estic flipant amb tu. No sé què t'ha passat, però avui sí que estàs diferent. Vinga, va, tira. Sí, oi? Quina casualitat. Sí, de fet, voldria presentar-te algú. Conec una camionera a la que li aniria molt bé una assegurança pel seu vehicle. Oh, doncs jo tinc una d'os molt bones. Ei, t'estava esperant! Bàrbara, et presento els meus amics, la Carol i el Lewis. Els amics de la Jessi són els meus amics. Ai, per cert, que se m'oblidava. Hem de parlar del resultat del partit. Quin partit? Els marmots de Pensacota avui han perdut la final de la Champions a l'últim moment. Perdut? Però què dius? Si han guanyat el darrer moment? Què dius? Que sí, que sí! Què dius? Que som campions! Sí, sí! Marmots! Marmots! Saps què passa? Que jo sóc molt fan. Fins i tot tinc un tatuatge de la cara del fill? No, si és que jo també! Ostres! Mira, m'acabes de posar tan catxunda que et penso fotre un polvo ara mateix. Prepara't! Ja saben què volen prendre. A mi m'agradaria molt estar a la sopa de tomàquet. Perfecte, segur que t'agrada moltíssim. Ja ho crec. A mi no cal que em posis res, si total, mai m'acabo el sopar. De seguida ho porto tot.
I compta amb la safata. Perdó. Es veu que aquest cambrer només té ulls per tu, Carol. Però com sabies que li cauria la safata? Mira, si t'ho explico, creuràs que estic boja i t'enfadaràs a mi. Prova. A veure, saps què és un déjà vu? Sí, és aquella sensació d'haver viscut la mateixa situació anteriorment. Vale, doncs jo estic patint un moment d'aquests, però que dura 24 hores. Em creus? Fins ara no, però continua. Mira, he provat d'anar al festival i fer la connexió de diferents maneres molts cops, però sempre obtenia el mateix resultat. La marmota em deia que no. Així que em vaig voler aprofitar de la situació i fer tot allò que sempre havia volgut. Que interessant, com ara què? Mira, de tot. Primer, vaig fer un curs de paracaigudisme, un altre d'escultura amb blocs de gel. Fins i tot vaig atracar un banc. No saps com m'ho vaig passar després polint-me tots els calés al bingo del poble. I bé, he matat un gall i torturat una marmota. Vaja, sí que has estat entretinguda. Sí, però no sempre ha estat divertit, saps? He tingut moments molt durs. He provat de fugir d'aquí milers de vegades, però sempre em cau la nit i al matí següent torno a estar a la meva habitació de l'hostal. T'estàs rient de mi? T'havia promès no enfadar-me, però és que és la història més absurda que he sentit mai. Aquí tens la millor sopa de tot l'estat. Fantàstic. Senyora Murray, però si està aquí, el senyor Hamilton em pregunta per vostè. Es veu que els ha emocionat moltíssim la seva crònica sobre el nostre fill. Vinc i li presentaré. Ho estava desitjant. Senyora Murray, deixi'm que li presenti el senyor George i la Rose Hamilton. A veure, Hamilton, deixem-nos de protocols. És cert que no tenen televisió per cable? Esclar, la tenim ben connectada a la paret. No, la del menjador no, dona. Cadena propera de televisió, diu. Aquí no en tenim pas, això? Doncs aquí passen coses molt interessants, com per exemple... És horrible! Però què ha passat? No pot ser! En Percival, he arribat a l'habitació després del festival i ja no hi és! Però no li vaig dir que tanqués bé la porta. Ho sento moltíssim, però així no podré actuar. Lamento comunicar que la festa s'ha cancel·lat. La senyorita Francis ha perdut el seu gat i la pobra està molt trista com per tocar el violí. Ho sento. Quina llàstima que s'hagi donat el ball, mare. I què? Com va el nostre pacient? S'ha recuperat de meravella. La meva mare és una canya. Miri, no sap com agrair-li tot el que ha fet per la meva filla i per mi aquesta nit. El que hem viscut ens ha unit com mai. Ara que he ajudat a la mare a salvar una vida, he decidit que de gran vull ser infermera. Ens hem adonat de la importància de viure cada segon, perquè mai es tornarà a repetir. Oh, potser sí, qui sap. Jo avui em sento la millor dona del temps. I tant. Ei, Jessie, jo seré el gat. El Percival? On és? Com ho saps? Estava dalt d'un arbre, a la plaça Major, mirant-se el festival de la marmota. Sí, potser s'estava intentant menjar la fil. He intentat fer això, però no ha volgut. I encara seguirà allà, mig congelat. Vaig a buscar-lo. Però Jessie, recorda la tempesta. Mira, saps que si moro congelada, demà estaré millor, no et preocupis. Què? Com? Què ha volgut dir? No ho sé, la Jessie està molt estranya avui. Sembla empenyada en voler salvar tothom avui. No és ella mateixa. Abans, a l'estudi de televisió, era una molt mala persona i molt egoista. Doncs a mi em sembla molt bona persona. És més simpàtica que la tele. No sembla ni la ciutat. Senyoreta Francis, mira qui li porto. Percival, bufa meu, t'havies picat. L'he trobat dalt d'un arbre, m'ha costat una mica fer-lo baixar. Oh, pobra dona, és vostè molt amable. No sé com donar-li les gràcies. No pateixi. Comunica a tothom que la festa començarà en breu. Gràcies a la Jessica, la senyoreta Francis ha trobat el seu gat. I ara ens alegrarà amb el seu violí. Sí, que bé, al final ja va, i mare, podrem veure juntes. Una darrera pregunta, senyora Jessica. Saps si marxarà avui o demà? Malauradament, potser un dia d'aquests. Volia s'acostuma occidental a aquesta, no troba? Sí, suposo que al seu país mai li demanarien una marmota a la durada de l'hivern. No, no, em la faleixo a la tradició que tenen d'un les petits animals. Aquí adoren una marmota i vostè ha salvat un poble gat de molí congelat. Ha arriscat la seva pròpia vida. Ha sigut molt honorable. Al nostre país tenim el costum de... Faci el favor de no menjar-se el gat. Ni a la marmota. Ni a res que encara es mogui. Ai, Carol, més val que t'espavilis amb el Billy, eh?
Sembla que t'agrada molt aquest cambrer. Però si el vaig conèixer ahir. Ja, jo és que crec que ja els coneixo de tota la vida. Saps una cosa? Quan estic amb ell em passa justament el mateix. I segur que ell estaria encantat de casar-se amb una bona noia com tu, encara que siguis de ciutat. Però tenim somnis diferents. Ell és de poble i això és una meravella. Però jo... Tu confia en mi. Per cert, com sabies on era el gat? M'ho va dir l'Eddie, el pobre. No ho entens, Carol? Si no haguessin salvat l'Eddie, no hauríem trobat el Percival. Ha sigut casualitat. Que no, que les casualitats no existeixen. Tot passa per alguna raó. Fins i tot la tempesta que vaig predir va passar per alguna cosa. Llavors, tu ets meteoròloga o una mena d'oràcul? Deixa-ho córrer. Jo crec que me'n vaig a dormir ja. Ja? Però i el ball? Senyores i senyors, sé que els havia promès un recital amb el meu violí, però estic tan nerviosa d'haver trobat en Percival que em tremolen els dits. Per la sort de tots, avui contem amb una persona que, a més de rescatar gats, sap tocar el violí. Amb tots vosaltres, la senyoreta Murray, sisplau. Però tu saps tocar el violí? Sí, ja t'ho explicaré. M'agradaria dedicar aquest número a totes les persones que s'han adonat de que passar temps amb aquells que més estimes és el millor que pots fer a la vida, per tots vostès. Endavant, sisplau! Thank you.
pau i tranquil·litat. Quin temps és que farà avui? Doncs, sorprenentment, avui no neva. No fa fred. Estrany. Però encara estàs així. Carol, què fas tu aquí? Arribarà tard. A on? A l'estudi? Ui, hola, Jessy. Lewis Martin, però si ets tu. Però si sou vosaltres. Sí, oi? Quina casualitat. Van començar a parlar dels màrmots i... I, bueno, després vam tindre una conversa molt interessant a la obra. I vam veure que estàvem fets l'un per l'altre. Veritat que sí, caracolet meu? Saps què passa? Que és que jo ja sóc molt gran per tenir fills propis. Ja estic encantada de que el Lewis tingui tres filles. Tinc unes ganes de pujar-les al camió. Els meus dies de camionera solitària s'han acabat, gràcies a tu, Jessy. Doncs gràcies, però no entenc res. Has dit que us vaig presentar ahir al ball? Sí, que no te'n recordes? Jo també he baixat per acomiadar-me de tots vosaltres. M'ha agradat tant la seva curiosa costum occidental que penso impultar aquesta honorable tradició al meu país per fent servir una espanda. Però després no se'l mengin, porfa. Senyoreta Murray. Miri qui li porto. Hamilton's Phil. Però què passa aquí? Res, que com sabíem que avui marxàvem, hem vingut a acomiadar-nos. La Phil diu que també es vol acomiadar, diu que li ha agafat carinyo. Va ser molt amable de mencionar el meu petit hostal al programa. Les reserves per la pròxima primavera s'han duplicat. I jo no paro de rebre trucades sobre les classes de violí per tot el que ha fet pel festival. I per mi li volia regalar. Doncs... Perquè continuï practicant. No sé. Però és que estic flipant. O sigui que ahir... Ahir va ser real. La marmota va dir que sí. O sigui que potser puc marxar. Esclar que pots marxar. És més, puja a la teva habitació i fes les maletes. T'espero al cotxe. No podeu marxar. I per què? Perquè jo tinc les flors al cotxe. Me les va regalar ahir al matí. Em va salvar la vida. Em va convidar a sopa calenta i em va presentar a la doctora Mary de la seva meravellosa filla Sophie. Ens la portem amb nosaltres a Boston. A la meva consulta a l'hospital li podré mirar millor el cor. Tenies raó, mare, aquest viatge ha sigut una canya. Moltíssimes gràcies! M'ha canviat la vida! Jo... No ho enteneu. Sou vosaltres qui heu canviat la meva. I això penso fer. Canviar la meva vida. Carol, tu sempre m'has dit que voldries ser editora, oi? Sí. Doncs... T'ofereixo ser la nova editora en cap del nou de la Notícies Vespre. Què? I Hamiltons, vostès m'han dit molts cops que no tenen cadena pròpia, oi? Doncs ja en tenen una. Demà mateix penso fundar la meva pròpia cadena local. Pensa Cota News. Jessy, jo, el Richard, ens està esperant a la ciutat. I que s'esperin el Richard i els de la CBR. Que no ho entens, Carol, que el nostre futur està en aquest poble. I a més, també està el Billy. Però... La senyora Jessica té raó, Carol. Estic enamorat de tu des del primer moment en què et vaig veure. Quan vas creuar aquella porta, vaig saber que eres la dona de la meva vida. Però no volia que renunciessis als teus somnis per mi. Quan em vas mirar d'aquella manera, vaig sentir el mateix per tu. Ja sé que potser és massa aviat, però... Vols casar-te amb mi? Sí! Això és tot. Aquí Jessica Murray, des de Pensacola, Massachusetts.